Cristina Cabedo per un temps màxim de 8 minuts. Quan vostè vulgui. La setmana passada, a iniciativa del nostre grup parlamentari Podem i amb el suport de tota la resta de grups, es va crear una comissió d'estudi de les violències masclistes per continuar legislativament donar passos en l'erradicació d'aquesta xacra. Tanmateix, des de Podem creiem que això no és suficient. No pot ser suficient amb un tipus de violència que ens persegueix des dels inicis, que muta, es transforma, s'adapta a les noves realitats, que sobreviu a normatives, algunes d'elles ben elaborades però poc executades, algunes d'altres inexistents. Les violències masclistes tenen moltes cares, moltes mans, molts braços que intenten agafar-nos, oprimir-nos, tot per continuar maltractant-nos, tot per continuar assassinant-nos. Les solucions cal que siguin, per tant, profundes, atacant els orígens i construint transversalment amb consensos. Per això, des de Podem, des del primer moment que vam arribar a les Corts Valencianes, vam començar a construir iniciatives conjunta i individualment. Aquestes mesures que avui presentem, ací i ara, han vingut precedides per altres passos que ja hem anat presentant aquests primers mesos de la novena legislatura, com la nostra proposició per a que a través de la professió d'agents d'igualtat s'assegure la igualtat real i efectiva als centres docents, o la nostra exigència de que dintre de la cambra hi haga una comissió d'igualtat de gènere, perquè les polítiques de gènere que actuen transversalment a causa de la manifestació transversal del masclisme no només tenen la rellevància, sinó una càrrega de treball que justifica. No hi ha dret a que les qüestions de gènere es tracten amb més lentitud que la resta. Com dic, dintre d'aquest marc de plena consciència de que les solucions al masclisme necessiten de deconstruccions estructurals més que profundes, presentem les que creiem que són mesures a executar immediatament per salvaguardar-nos de l'expressió masclista més brutal, el ser assassinades. Per això, en primer lloc, vull no recordar sinó nombrar les quatre dones, quatre noves dones, una vegada més, una setmana més, assassinades per violència masclista aquest passat cap de setmana. Una a Tenerife, una a Pontevedra, a Fuengirola i a Manresa. Quatre en un cap de setmana, quatre més dones assassinades. Per això, començaré parlant de la segona mesura de la nostra proposició. Instar al Govern central per modificar la llei del 2004 contra la violència de gènere. Com vam dir la setmana passada, la nostra llei autonòmica, tot i que anem a millorar-la, almenys dona passos endavant respecte de la llei estatal, la qual ni tan sols ha estat ratificada pel Conveni d'Istanbul, tan sols ha estat adaptada al Conveni d'Istanbul, conveni ratificat per l'Estat espanyol ja fa un any. Un any, com molts altres, en el qual es podria haver avançat en l'erradicació de les violències que ens assassinen, que ens han assassinat aquest cap de setmana. Un any, com molts altres, sense fer res, ni tan sols allò més bàsic com és adaptar la nostra legislació obsoleta a una altra normativa que ens dona cobertura per a construir mesures que són decisives per continuar vives o per ser assassinades. Es tracta d'una qüestió d'estat, però visto lo visto, també es tracta de tindre un poquet de vergonya, un conveni ratificat fa un any i que encara no ha sigut adoptat. Per altra banda, saben vostès d'aquestes quatre dones assassinades aquest cap de setmana quantes van denunciar? Ninguna. I front a això tenim dos camins. Un. Un segon, senyora diputada. Per favor, els senyors de la premsa, si han de fer algun comentari que no sigui en l'hemicicle. Pot continuar vostè i ho tindré en compte en el temps. Gràcies. 1. Ficar recursos per empoderar econòmica i socialment a les dones o traslladar la responsabilitat a aquestes del fet de suposar continuar vives en aquests
en aquest context d'assassinats, com fa, per exemple, aquest vergonyós anunci que hem d'aguantar dia sí i dia també a la nostra televisió, l'anunci del govern d'Espanya, l'anunci del govern del PP, que diu que salir de la violència de gènere depende de ti, de la dona maltratada, no del fet de donar recursos per a que la seva independència econòmica siga la que l'ajude a fugir de l'agressor, no del fet de donar opcions laborals dignes per a deixar la casa on l'agressor les viole, les pegue, les xille, les maltracte i les insulte. No de fer que les dones tinguin accés prioritari a una vivenda, que és el que demanem en aquesta mesura, per a poder, com dic, escapar dels seus agressors. No, pareix ser que no. Pareix ser que per al govern del PP tot depèn de la mujer. I per això li diuen que denuncie. Com plantejar-se per als senyors i a les senyores del PP que la dona puga denunciar si només denuncie ha de tornar a eixa casa on la violen, on li peguen, on li xillen, on la maltraten i on la insulten? Com plantejar-se als senyors i a les senyores del PP que denunciar suposa després tindre pot ser l'amenaça de que li maten als seus fills i a les seues filles? Com plantejar-se com ha de denunciar la dona si el seu agressor segurament ha ja trencat els nexes socials i familiars que donen suport a la dona? Per això nosaltres exigim al Consell un pla de garantia habitacional immediata, que és la primera mesura de la nostra proposició, però que aquesta garantia habitacional no estiga supeditada a tindre un ordre de protecció, perquè un ordre de protecció suposa haver iniciat un procediment judicial i per a que s'inicia un procediment judicial fa falta la denúncia. Nosaltres diem que si les dones tenen dificultats per a denunciar i tenen dificultats perquè s'està fent tot molt malament, qui ha de certificar això són els serveis socials especialitzats en violència contra la dona. A més, això és compatible amb la nostra llei autonòmica, que ho preveu excepcionalment. Però no és urgent la situació en la que estem vivint? No va aquesta cambra signar una declaració institucional per l'estiu alarmant d'assassinats masclistes que vam tindre? Les declaracions estan molt bé, però les mesures també. En tercer lloc, la vicepresidenta del Consell recentment ha anunciat que des de les diferents unitats d'igualtat de cadascuna de les conselleries s'emetran informes d'impacte de gènere, perquè cadascuna de les accions del govern tenen impacte de gènere. Des de Podem rebem positivament aquest anunci. Estem fartes d'aixòs informes d'impacte de gènere que només tenen una frase: l'impacte de gènere és neutre, perquè això és mentira. Però volem anar més allà. Instem també al Consell, en la tercera mesura de la nostra proposició, al fer el que podríem anomenar com una auditoria de gènere, és a dir, avaluar les ferramentes que avui en dia estan sobre la taula. També vaig a intentar resumir perquè veig que me quedo. Sí, vaig a finalitzar, senyoria. Vale. També demanem que en el pla que la setmana passada va aprovar aquesta cambra, que ha d'acompanyar el decret llei, necessàriament es dona prioritat a les mesures per a erradicar la violència masclista. Senyores diputades, senyors diputats, moltes de nosaltres, i especialment moltes de les que estan fora al carrer, perquè són les que més pateixen la violència masclista, anirem la setmana que ve a Madrid a reivindicar aquestes i moltes altres mesures. Però ara i així presentem aquestes mesures que no tenen com a excusa que costen diners. Només fa falta una cosa: voluntat política. Estiguem totes a l'altura de les circumstàncies quan les circumstàncies són que ens estan assassinant. Moltes gràcies. Moltes gràcies, il·lustre diputat. Per a la presentació i defensa